Després de 2 anys de pandèmia i deixar de viure al Japó, principis de 2023 ha estat el moment en què finalment he pogut fer un viatge llarg. Però bé, tampoc cal que us expliqui tot des del principi o se'ns farà molt llarg. Com va ser el primer contacte amb Mèxic? Doncs abans d'entrar al país i ja per immigració vam tenir la primera trobada. Quan ens va tocar a nosaltres ens van fer una pregunta que no tenia prevista. Al dir que ens anàvem a allotjar a casa d'uns amics, ens van demanar una carta d'invitació i això no portàvem. En aquell moment ma mare ja va entrar en pànic. Però bé, això va ser només el primer detall de l'entrada a Mèxic. I és que per mi el primer contacte amb Mèxic i la ciutat de Mèxic va ser el moment de pujar al taxi. El nivell de tràfic i retencions supera de lluny el que he viscut mai a Barcelona o a Tòquio. El Nus de la Trinitat fa riure a comparació amb Ciutat de Mèxic a les 8 del matí. I tot i el nivell de tràfic, el que era al·lucinant és que fins i tot en retenció, si ho he de comparar amb Barcelona, és molt més civilitzat Mèxic. La gent no s'insulta, no es cabregen, simplement hi ha retenció, ho saben i què has de fer? Ara també, la circulació era màxima 80 per hora, si arribàvem. Crec que no vaig veure cap senyal de cedir el pas a ningú, les incorporacions a l'autopista eren boges, o sigui, no hi ha intermitents, allà no existeixen, i tot i així no vaig veure cap accident. I què has de fer quan hi ha una retenció? Cabrejar-te? Insultar el de davant? Simplement allà la gent condueix tan bé com pot, tot i tenir 50 quilòmetres de tràfic. I el contacte amb la gent? Què tal els mexicans? Ens van dir de tot. Abans d'anar a Mèxic ja pensava que no valia la pena anar-hi. Que si ens anaven a segrestar, que si ens robarien carteres, smartphones, càmeres de foto, qualsevol cosa que pogués ser robada, que ho deixéssim a casa. El tema dels tirotejos. Ens van dir de Mèxic, no sortiu de nit, no us fieu de ningú, vigileu que feu cara de turistes i us faran qualsevol cosa. Si hem d'anar així, millor no anem. I en canvi, el tracte amb la gent de Mèxic va ser molt millor del que m'havien plantejat. Vam ser super ben rebuts, ens van tractar super bé, en els llocs turístics no vam tenir cap problema, vam sortir un parell de nits i tampoc ens va passar res. Sí que és cert que anàvem amb els nostres amics mexicans gairebé durant tot el viatge, així que anàvem una mica protegits davant d'estafes o pujada de preus que ens podien fer per comprar coses a qualsevol botiga. Sí que és cert que si et veuen la cara de turista pujaran el preu un 200%. Per exemple, la diferència que va haver-hi un dia en què vam pujar un taxi amb una de les amigues mexicanes per anar a un lloc, ens vam cobrar un preu i el següent dia vaig agafar en el mateix lloc un altre taxi i per al mateix trajecte ens va cobrar, crec que va ser gairebé el doble del que ens va costar el dia anterior. Simplement suposo per ser turistes. A més, no tenien ni taxímetre, t'has de fiar del que et deien. Ara, a nivell de seguretat, sí que és cert que hi havia patrulles de policia a gairebé cada cantonada. Ara també recordo entrar a un supermercat, el que seria ja una mica als afores de la ciutat de Mèxic, i els segurates d'allà van ben armats. I a nivell de cultura i història, una passada. A nivell de cultura i història, Mèxic és espectacular. Evidentment, hi ha moltíssima influència espanyola des de la història dels conquistadores, però a mi el que més m'interessava era aprendre sobre les cultures prehispàniques que hi havia a Mèxic i realment no vaig sortir decepcionat d'allà. Sobretot la meva il·lusió era veure les piràmides de Teotihuacan. Evidentment hi ha moltes catedrals, esglésies i un munt d'edificis d'influència espanyola que es van construir damunt, en claus històrics mexicans, simplement perquè històricament Espanya ha fet això en tot arreu. Construir damunt del que hi ha la cultura per aniquilar-la. El que us recomano sobretot seria això, les piràmides de Teotihuacan, és una excursió espectacular. Més espectacular deu ser pujar en globus a les 7 del matí i veure sortida del sol, però recórrer el Paseo de los Muertos entre la piràmide del Sol i la de la Lluna, espectacular. I si esteu a dins de Ciutat de Mèxic, sobretot també la visita al castell de Chapultepec, és de les visites que em va sorprendre més del que m'esperava, i si teniu temps suficient i voleu dedicar-hi tot un dia, podeu passar pel Museu d'Antropologia i Història de la Ciutat de Mèxic, una visita imprescindible. A més, recórrer els carrers del centre històric de Ciutat de Mèxic és una molt bona experiència, s'aprèn moltíssim de la ciutat i a més hi ha un munt de barris per visitar, un munt de museus, un munt d'activitats per fer. I una de les coses que sí és cert, molt turístic, però ho vam fer, va ser anar a Xochimilco, que és un dels barris que, segons ens van dir, ha conservat el que era abans Mèxic, perquè estava ple de canals,
aigua per tot arreu, però la visita que vam fer va ser més aviat el típic turista de pujar a una trajinera i fotre'ns a beure, a menjar, a que cantessin mariachis... 3 hores en passeig amb una trajinera pels canals de Xochimilco. Quins van ser els millors moments del viatge? Una mica ja ho he respost amb això de Xochimilco. Va ser un dels barris que més em va agradar, massa turística en el fons, i m'hauria agradat explorar molt més la zona, haver-me endinsat en més barris de Ciutat de Mèxic. De fet, ens vam localitzar molt en Ciutat de Mèxic i al voltant, tot i així vam visitar Tepoztlán, que és un d'aquests pueblos màgicos de Mèxic, també la visita de les piràmides de Teotihuacán, tot i que jo totes aquestes visites que vam fer les hauria fet a les 6 del matí, llevant-me ben d'hora i poder agafar millors hores pel tema de fotografia també. I si m'he de quedar amb una de les activitats del viatge va ser la lluita lliure, o sigui, lucha libre va ser espectacular. M'hi vaig deixar la veu, m'hi vaig deixar l'ànima allà cridant en místico. A part de flipar-ho amb la lucha libre, el millor d'aquella nit també després va ser anar a menjar tacos al carrer. El que em sap greu és no haver-ne pogut menjar més, ja que a meitat de viatge de Mèxic el meu estómac va rebentar, literalment. Aleshores, posaries els tacos com a menjar del full course de Mèxic? I tant, i no només els tacos. Ara parlo del menjar. Tot i que a meitat del viatge, com he dit, l'estómac em va rebentar, sí que em va donar temps a fer un bon llistat per al Mexico full course. D'entrants, tlayudes amb nopal, que és com una espècie de coca, però amb nopal, si no ho sabeu, és un cactus de sopa al pozole rojo. Pozole també és el tipus de sopa que tenen allà, amb molts ingredients. En el meu cas el vaig agafar de pollastre. Carn, aquí ja el primer dia va ser arribar i guanyar. A Tepoztlán em vaig demanar unes carnites, una carn super tendra, molt bona, acompanyada també d'una mica de verdures, també tenien nopal, guacamole i els chiles toreados. I si us he de donar un consell amb el menjar és, per molt que us diguin que si poseu llimona als chiles toreados deixaran de picar, sí que és cert, deixen de picar a l'entrar, però vigileu al sortir. Jo aquell dia me'n vaig fotre 5. De principal, els tacos, sens dubte. Sí, és l'estrella de Mèxic, ho sé, i és molt típic, però vaig menjar uns tacos que van ser brutals, els de la lucha libre. I a tot arreu on vaig anar no va haver-hi cap taco que vaig dir no està del tot fi, no. Brutals, genials. Tacos al pastor, com a principal. Amanida també, un altre que potser pot sonar tòpic, però va ser el guacamole amb tortilles. El guacamole a Mèxic, brutal. De postre, aquí potser va ser el més fancy i va ser després de sortir de Teotihuacán que vam anar a un restaurant que es diu La Gruta i ens van servir de postre, un postre secret que no hi havia ni a la carta, que va ser pinya tatemada amb gelat, amb mel d'una abella que tenen autòctona d'allà. O sigui, una experiència, aquell postre estava brutal. I de beguda, una cosa que em va sorprendre també allà a Mèxic i que no coneixia, el cafè de olla. No sé si és la forma que tenen de fer-ho, si és perquè és de olla, si és perquè li fiquen uns dolços que són molt especials d'allà, però el cafè de olla és molt bo. El cost del viatge? Més barat del que em pensava, però més car del que m'esperava. Nosaltres vam fer el canvi d'euros a pesos a l'aeroport de Barcelona. Aquest va ser el nostre error gravíssim ja només començar. El valor del peso estava a 1 euro, equivalent a 20 pesos, i nosaltres vam fer el canvi de 1 euro a 17 pesos. Per tant, ja aquí vam perdre diners. I després, si em poso a comparar el que seria un dia de turista o passar un dia a la ciutat de Barcelona amb passar un dia a Ciutat de Mèxic, és realment molt més barat Ciutat de Mèxic. El menjar, les begudes, entrades a museus, el transport, i tot és bastant més barat que és el preu de Barcelona. Però al preu base després se li ha d'afegir el 10% en propina, en restaurants i en molts altres llocs. Però sí, el 10% aquest feia incrementar el preu i tot i així, quan anaves a un restaurant, era infinitament més barat que menjar a Barcelona. Quan em fixaven els preus, per exemple, de l'street food, i veia 6 tacos a 1 euro, després no m'estranya que a meitat del viatge l'estómac em rebentés. I ja per acabar, tornaries a Mèxic? I tornaria si en tinc l'oportunitat, però de fer-ho sol. Sí, va estar bé anar a viatjar en família i amb els amics d'allà i tal, però jo necessito viatjar al meu aire, necessito organitzar-m'ho a nivell fotogràfic pel meu compte, i si no vas amb algú
que vagi en la mateixa línia que vols anar tu, malament. Per als fotògrafs és bastant complicat trobar bons companys de viatge. A més, hauria explorat molt més fora de Ciutat de Mèxic, hauria anat a altres regions, m'hauria atrevit a fer més coses, tot i que sí, fa una mica de por fer algunes coses sols, segons en quines zones. També aniria més preparat amb el tema de l'estómac i no em menjaria en el primer dia 5 chiles toreados, seguits. Però sí, si tinc l'oportunitat, hi tornaré. Moltes gràcies per haver respost les preguntes que m'he fet a mi mateix. Però mira, volia provar aquest format d'entrevista, flashback, cosa rara que he creat, aviam si us agrada. I si us agrada, doncs, el de sempre. Doneu-li el m'agrada, comenteu què us ha semblat i subscriviu-vos si encara no l'heu fet. Ens ajuda molt, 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 molt als petits creadors de continguts que ens doneu el vostre suport, encara que sigui una mica. I recordeu, ens veiem al proper vídeo. Fins aviat!